que va ser la necessària revàlida. La necessària revàlida després de 23 anys. No era tan fàcil el canvi, no estic justificant problemes que jo vaig poder tenir, sinó que era molt difícil arribar a una casa que durant 23 anys han manat uns altres i posar-ho en marxa. Va ser difícil, l'engranatge va ser molt difícil, potser nosaltres no ho anem fer prou bé, però ara hi ha un govern que ho intenta, jo crec que hi ha un govern que ho intenta, en calma, en tranquil·litat. Deixem que això evolucioni, deixem que tot això dels barris, lo de la sanitat, lo dels vells, lo del desplegament de la policia, la nova llei aquesta, a pesar que té algun avort entremig, doncs de l'audiovisual, doncs funcioni, i ser capaços doncs, de plantejar una cosa. Quin és el problema essencial, Jaume, que tenim a Catalunya? És que no hi ha un projecte comú. O sigui, aquí hi ha un projecte partidista. Apartidista. Jo crec que Catalunya necessita... Catalunya ha sigut forta. Quan ha sigut forta? Quan hem anat plegats. Quan hem anat plegats. Jo crec que ara, potser és massa evident, però jo crec que arribarà un moment que no pot ser presentant-se com ens presentem el dia que ens presentem a Madrid. Jo crec que a Madrid hauria de ser molt bo que els 21 socialistes, tal la suma de tots plegats, deixin fet un front comú i presentant-se... L'altre dia parlava amb un important conseller socialista, no diré el nom, doncs que em deia, escolta, potser és la fórmula perquè el xoc de trens ja s'ha produït. No? Doncs si el xoc de trens ja s'ha produït, que veiem, doncs, que imaginem-se si s'ha produït amb els Solves, doncs com punyetes es produirà amb el Pizarro si és que manessin, doncs hem de ser capaços de donar, fer front doncs unitat de Catalunya. I Catalunya, igual que a la transició, anem a fer allò que he dit abans, que sí a la immersió lingüística, que sí això, quatre punts, en el qual més o menys ens hem entès i més o menys ha funcionat, Catalunya necessita ara quedar molt clar. Volen fins i tot un independentista com jo, que ho tornem a intentar amb això d'Espanya? Escolti, tornem-ho a intentar, que no ens digui mai doncs, que no ho hem intentat fins a l'esgotament. Tornem a donar-los una estirada i dir, escolta, a veure, mirem a veure si ens podem tornar a entendre. Ja ho hem fet tantes vegades que un ja té cansament, fins i tot. Però escolti, tornem-ho a intentar. Però si no ens en sortim, i més a més els catalans hem d'anar allà i dir, escolti, qüestió de finançament, qüestió aquesta, relacions exteriors, relacions amb Europa, etc. Quatre o cinc coses que ens hem de... I el fet plurinacional. O sigui, el que no ens entendrem, i menys Euskadi que nosaltres, és si això, per ser espanyol, per pertànyer a l'estat espanyol, hem de ser d'una manera que són els espanyols, doncs, el rest de l'estat. Això hem d'entendre que això no va ni en pintura, i que això no sortirà bé. No sortirà bé Euskadi, no sortirà bé aquí. La transició els hi ha fracassat. L'estat de les autonomies ha fracassat en aquest aspecte. Ara hi cal trobar una nova sortida. I no pot ser que si nosaltres avancem, Múrcia digui que si avancem. Això no és el mateix. Vull dir, per la qual cosa, doncs, aquí, per mi, ve el desllorigador i qui sigui capaç de fer això pot aconseguir encara, pot aconseguir... Mira, jo sóc optimista, l'altre dia en parlava amb el Lehendakari Ibarretxe, que tampoc és independentista, per molt que es digui, doncs deia, bueno, jo estic dispuesto a dar la mano, a dar la mano. Però, esclar, si aquest home, que és el president d'Euskadi, escollit per ells, dona la mà i no li donen, sinó sobre el condenen. Bueno, escolta, esclar, a veure què farem. El nostre president, fins i tot, doncs és un home, doncs d'un partit, pertany també a un partit estatal, intenta fer tot el que pot. Si tampoc en podem sortir tenint un president d'aquestes característiques, doncs què farem? Sí, sí. Jo per mi crec que estem arribant a un punt doncs, de no retorn. O són capaços ells d'entendre, o això no tindrà retorn, Jaume. Perquè el que et volia fer és una reflexió també molt senzilla, no? Un efecte també més pràctic, veient doncs, l'enquesta del Centre d'Estudis d'Opinió d'en Gabriel Colomer, precisament les coses que són més valorades o que la gent, els catalans, considerem que funcionen millor, són les que depenen de la Generalitat i temes doncs, tan sensibles com pugui ser la sanitat, com pugui ser la seguretat ciutadana, com pugui ser l'educació. Bé, es percebeixen doncs, que, òbviament, no acaben de funcionar, però funcionen molt millor que altres qüestions, doncs, com ara les infraestructures, com ara el mercat laboral, els salaris, etc., que depenen, o la gent percebeix que depenen de l'Estat. No? És a dir, que la Generalitat i les institucions catalanes ja no és només una qüestió de patriotisme o una qüestió de sentiments, sinó també que és una qüestió pràctica de gestió propera i de bona gestió. Sí, no? Sí, sí, sí. I en aquest sentit, abans d'anar a l'intermedi que tenim de publicitat, et volia demanar que em fessis una reflexió, també perquè la gent que ens segueix, molta d'ella de l'àrea metropolitana, pugui entendre millor els Mossos d'Esquadra, la funció que fan, el que representen, tota vegada que tu has estat l'ànima, l'impulsor, i doncs, en fi, si els veiem patrullant per als nostres carrers i per als nostres barris, doncs és en bona mesura l'impuls i el sentit que tu li vas donar, no? Creus que els Mossos
són entesos per la població, que la població pot sentir-se identificada amb els Mossos, tal i com estan sortint de l'escola i com estan desplegant-se? Primer, jo crec que se'ls ha de donar un compàs d'espera. Primer vull dir això que diré ara amb un profund respecte, sobretot amb els últims anys de les forces de seguretat de l'Estat. Naturalment sento un repudi absolut per les forces de seguretat de l'Estat a l'època del franquisme i una mica els anys posteriors, però és veritat que la policia de l'Estat actualment no és la mateixa, són persones ja nascudes a la democràcia també. Però Catalunya què havia de fer? Catalunya tenia dues opcions. Una, fer-ho de la República, en part, que era el traspàs d'aquests cossos de seguretat a la Generalitat, policia i Guàrdia Civil. Recordem que la Guàrdia Civil es deia Guàrdia Civil de la Generalitat de Catalunya, que això els ciutadans no ho saben. No ho saben. I que, a més, el 18 de juliol de 1936, al carrer Vergara, els que van aplastar la rebel·lió doncs va ser la Guàrdia Civil. La Guàrdia Civil va disparar contra l'exèrcit i va imposar això. Per això, després, quan va venir el general Franco, en va matar diversos dels seus caps, entre ells el general Escobar. Dic això perquè això no se sap. El ciutadà normal no ho sap, això. Però amb tot d'aquesta fidelitat que va mantenir, per la qual jo no mai he tingut ni he atacat mai a la Guàrdia Civil ni a la Policia Nacional, perquè també la Guàrdia de Salto, que era en aquells moments, va mantenir fidel en el comissari d'ordre públic, que va ser antecessor meu, d'alguna manera, el càrrec que jo vaig tenir, doncs, que havíem parlat moltes vegades, el coronel Escofet. Però, dit això, nosaltres anem a optar per una altra cosa. Nosaltres anem a optar perquè teníem una societat molt difícil, que havia sigut formada antipolicia, d'alguna manera. Hi havia generacions antipolicia. Perquè la policia era una cosa... Fins i tot quan jo vaig dir doncs, que em volia dedicar a veure si tiràvem endavant la policia de Catalunya, el Tarradellas em va fotre fora del seu despatx, el president Tarradellas, doncs em va dir que el que havia de fer la Guàrdia Civil, i el Pujol, doncs ara ho dic, amb un llibre que sortirà, ja faig un adelanto, diguéssim, del llibre, em va dir que llegia Masses Tebeus de Roberto Alcázar i Pedrín. Després anem a imposar la policia de Catalunya, i què havíem de fer? Nosaltres no volíem, i ho dic a tots els ciutadans, un policia nacional o un guàrdia civil vestit amb espardenyes i vestit de mosso d'esquadra i parlant en català. La llengua és important, però no és el més important. Nosaltres el que volíem era un ciutadà diferent al servei dels altres ciutadans que fos un policia. Un senyor normal i una senyora normal, que ja pensem que la policia catalana és la que té més dones de l'Europa Occidental en aquests moments, doncs que en aquests moments vivís el tercer segon de qualsevol pis, anés al supermercat igual, no la casa quartel, i no es casava amb la filla del sergent, no, amb qualsevol altra persona, vull dir, una gent encrustada a la societat que servia a la societat. I era una policia absolutament democràtica, amb principis democràtics. En aquesta policia, però molt democràtica sigui, també poden sortir ulls de polls i també poden sortir gent dolenta. O sigui que no idealitzo res. I aquesta és la policia que hem creat, una policia de vell nou, una policia amb gent que ha estudiat als Estats Units, que ha estudiat a Anglaterra, que ha estudiat a França, que ha estudiat a Alemanya, que ha estudiat a Àvila, que no passa res. I és una policia molt propera, una policia que no pretén ser millor que la Guàrdia Civil ni pitjor que la Guàrdia Civil o al revés, o de la Policia Nacional, sinó que pretén ser la Policia de Catalunya. Què és la Policia de Catalunya que va aprovar el nostre Parlament? Quina és la definició de Policia de Catalunya? A mi la paraula Mossos d'Esquadra a vegades em rellisca una mica. Jo dic que és la Policia de Catalunya. Què és la Policia de Catalunya? Policia de Catalunya és aquella que depèn de les institucions nacionals de Catalunya. Quines són les institucions nacionals de Catalunya? Els nostres ajuntaments i la Generalitat de Catalunya. Doncs la suma de la policia local més els Mossos d'Esquadra són la nostra policia. Policia de base i policia de segon grau que ocupa. Jo crec que ho estan fent el màxim de bé possible, però que hem de ser conscients que necessitem implantació, que necessitem ocupar el territori, que necessitem experiència, que necessitem treball. I potser, deixeu-me fer una petitíssima crítica, necessitaríem fer encara més tasca als instituts, a les fàbriques, a les botigues, dedicant-nos a més a acostar-nos al ciutadà, molt més. Per exemple, vaig a fer una anècdota, però és així, prohibir-los el dia que no fa sol les ulleres de sol. Jo és una mania que tinc. No vull ningú amb ulleres de sol, sinó un dia que fa un sol molt fort, perquè el policia ha de mirar a la cara al ciutadà. No els hi hem de terroritzar. Hem de ser unes persones que hem de mantenir l'autoritat, però hem d'estar molt a prop del poble. I després, doncs, ser capaços que si tenim algun problema intern, que els hem tingut, doncs ser capaços d'arribar fins a les últimes conseqüències, doncs, acabant amb aquell problema interiorment i exteriorment. I sobretot, el que no s'ha de fer és fer el préssec. Vull dir que és el que es va fer en alguns casos d'aquests.